Els jocs d'aigua s'han convertit en gairebé imprescindibles aquest dimecres per fer passar la calor al casal municipal de la Roca del Vallès. Remullades, però amb moderació, tenint en compte que encara hi ha activada l'alerta per sequera. De fet, la importància de cuidar el medi ambient és enguany l'eix temàtic d'aquest casal. Aquest any hem encarat l'eix temàtic a través de les fades i els follets. Tenim la fada goteta d'aigua, que és una mica que treballem valors com la sequera i temes d'aigua, i després a través dels follets doncs, treballem coses del bosc, temes més mediambientals i del dia a dia. Ja fa 8 anys que l'entitat A Parts Iguals organitza aquesta proposta, l'única que no és estrictament esportiva a la Roca del Vallès. Enguany prop de 700 infants com aquests s'hi han inscrit. Aquí en els fletxes estaven fent unes activitats per passar-nos bé i jugar. Estem fent infables i ens estem divertint, estem jugant molt, ens estem divertint molt. I de tota la varietat d'activitats, quines agraden més? Jocs d'aigua. La piscina. I també les activitats que fem al bosc. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu. Ja la tercera setmana d'un casal que s'allargarà fins al 2 d'agost.